En Compromís apostem per un poble centrat en els seus barris, accessible i amable. Seguirem invertint en els barris. Reurbanitzarem l'Avinguda Múrcia, l'Avinguda La Rambleta i l'Eix Filiberto Rodrigo, pensant en un poble per a totes i tots. Pacificar el trànsit, recuperar l'espai públic i afavorir la mobilitat sostenible han estat la nostra prioritat de govern. I tot impulsant polítiques de mitigació i adaptació al canvi climàtic, promovent l'autoconsum energètic per una Catarroja verda i sostenible. Continuarem reclamant unes rodalies dignes. Necessitem més infraestructures i millors freqüències. Desenvoluparem el Pla Especial del Port per garantir la pervivència de la vela llatina i la pesca tradicional. I encara ens queden molts projectes més, com un autobús elèctric circular que connecta tots els barris del poble o la creació de zona d'estacionament